Bé, doncs un ple, jo diria que de tràmit no perquè és un ple important, que és el que té que regir les ordenances fiscals, els impostos que han de pagar els veïns i veïnes de Roda de Berà, però evidentment doncs s'ha fet el que se tocava. Estem en any previ a eleccions i no solament Roda de Berà, sinó qualsevol municipi el que fa és complir amb els deures i en aquests dies doncs, no pujar cap impost. Mantenir i si pot ser baixar d'alguns, que és el que s'ha fet. Per tant, doncs, com que això repercuteix en positiu per les butxaques dels contribuents, doncs el nostre vot vam només per aportar l'esmena dels gossos guia, gossos de companyia, doncs que no paguessin impostos, gossos que fan un servei, jo diria, social important, i també qui adopti doncs, un animal, un gos en especial, o un animal amb una gossera que també tingués doncs, una sanció. No? Va ser la nostra aportació, el govern ho va recollir, va reconèixer que aquest tema l'havia deixat de banda i per tant tinguem en compte doncs, que aquesta aportació nostra, que és mínima però que pensem que és important, doncs es va acceptar també. I l'altre punt que hi havia a l'ordre del dia, que és el punt d'aquesta aportació per poder reparar els carrers i la zona marítima malmesa pels forts aiguats, les llevantades d'aquest estiu, en especial el dia 31 d'agost, doncs evidentment pensem que qualsevol cosa sigui bona per aportar i reparar aquests carrers malmesos, perquè va ser una cosa realment inesperada, doncs pensem que és positiu. Per tant, és un ple que no té més història, un ple lògic de previ a eleccions que toquen l'any que ve i que evidentment el govern aquest ha fet el que tenia que fer i l'oposició ha fet el que tenia que fer. L'únic sorprenent és que algun grup, com és el PSC, en aquest cas ha fet un vot en contra, que pensem sincerament, i no ens posem a la vida d'altres partits, no tocava, i més tinguent en compte que eren pressupostos a la baixa.